I avui tenim amb nosaltres en Gerard Castillo, product manager de TipCity. Gerard, bona nit. Bona nit. Gerard, un projecte que busca ofertar serveis turístics amb càrrega de valors. És així que és TipCity exactament? TipCity som un projecte, una startup, que ens dediquem a realitzar activitats per tots els turistes que venen aquí a Barcelona, sobretot, amb molts valors i principis darrere, molt, com has dit, bé, amb molta càrrega humana darrere. Uh-huh. Com us adoneu que cal trobar o cal treballar aquesta relació entre anfitrió i turista? Ens vam adonar que el sector turístic, bàsicament, hi havia dos extrems. L'extrem de la servitud, de hotels, per exemple, 5-4 estrelles, que tractaven amb un toc com massa fent la pilota, per dir-ho d'una manera. Sí? I per altra banda, teníem l'extrem oposat, que serien hostals, hotels, per exemple, que diguem no tractàvem amb uns estàndards de qualitat suficients. Llavors ens vam donar compte que el que volia el turista era un punt mig, uh-huh. punt mig de ser propers, de ser humans, de sentir-se acollits. Llavors ens vam donar compte que això era el factor clau a l'hora de tractar el turista. Volien una experiència més real, potser, no? Sí, sí, realment el turisme no és oferir un servei, és oferir una experiència. Uh-huh. Llavors, aquest tracte humà era molt important, era bàsic. I va ser arrel d'això que ens vam donar compte que volíem crear aquesta mena de serveis. Tot això a partir d'una web, com funcioneu? Funcionem, tenim una pàgina web. Sí. Funcionem bàsicament sobretot amb xarxes socials. Sí. Com a ser una xarxa social, un tracte una mica més directe d'interactuar. A través de Facebook, Twitter, xarxes socials de Rússia, que és un dels actors importants que tenim. I bueno, contactem molt amb agències receptives uh-huh. per després, d'alguna manera, vincular aquestes activitats que les tractem nosaltres i les agències emissores per anar directament al que és el nucli del servei. Molt bé. I quina mena d'activitats proposeu? Dieu que són com més properes, més ètiques. Què és el que proposeu als vostres clients o els turistes que arriben aquí a casa nostra? Per exemple, rutes guiades. Estan totes predissenyades, uh-huh. però totes són modificables. És a dir, nosaltres tenim el que és la fórmula i les variables són incògnites. Les incògnites les omple el propi turista. Com sabem el que vol el turista? Parlar amb ell. És molt senzill. Uh-huh. O sigui, la millor manera de saber el que vol un turista és parlar amb ell, interactuar. És aquest factor humà, aquest tracte. Llavors, els nostres guies, els treballadors de TipCity, han de tenir una ment molt oberta i ser molt hàbils a l'hora de modificar una ruta. Els nostres grups són de màxim 8 persones, sí? És molt personalitzat. Han de saber què vol cada persona i modificar aquesta ruta per fer contents a tots. Un servei personalitzat. Uh-huh. Per tant, treballeu a partir d'una web, xarxes socials i guies turístics. Eh? No és que planteu una sèrie de propostes a la web o les xarxes i que cadascú se les faci seves, sinó que també teniu un tracte personal. Hi ha guies turístics que treballen amb els vostres clients. Sí, sí, totalment. Uh-huh. Diem que contacten a nosaltres a través de xarxes socials o pàgina web i després som nosaltres al mateix moment, els mateixos guies, els qui coneixen aquestes persones i els hi modifiquen la guia. Molt bé. I els turistes, els trobeu així? Directament ells contacten amb vosaltres? O quina mena de recerca feu per trobar aquesta mena doncs, de client turístic? Sí, és el que em deia una mica abans. Contacten a nosaltres mitjançant les xarxes socials o el que fem és contactar amb les agències receptives sí. o les emissores del propi país. Llavors, diem que ells reben els turistes aquí i ens encarreguen activitats. És a dir, preparar qualsevol mena d'activitat que necessitin. Nosaltres ens fem càrrec de tot això. I el resultat final, és a dir, teniu un feedback posterior del grau de satisfacció dels vostres clients? Sí, el bonic del tracte aquest, directe, és que ells mateixos ens diuen com se senten uh-huh. en tot moment. Ells ens diuen què necessiten, quin és el punt fort, el punt dèbil de l'activitat, com l'haguéssim millorat. És a dir, és un contacte continu, un feedback continu, llavors és perfecte. Carai, molt bé. Gerard, estàs acabant el grau de turisme. Com apliques el que aprens a l'aula amb el món professional? És fàcil saber combinar això? Aviam, per la part, diguem, teòrica, aquesta universitat, almenys, a Tecnocampus, on sí? estudio, ens donen molta pràctica, també. És a dir, apliquem contínuament la teoria a pràctica.
però si pogués destacar alguna cosa seria les aptituds que ens han desenvolupat a través de la carrera. És a dir, ens han donat una visió de veure oportunitats de negoci on no tothom les veu, o poder girar la truita quan es deu un problema i convertir-lo en un valor afegit, possibilitat, una possibilitat nova de mercat. Carai, molt bé, et veig molt, molt satisfet i molt... Sí, la veritat és que sí. Ho tens molt clar, vaja. També gestiona Generalty Students, que és adreçat a estudiants estrangers i també amb els estudiants tipus Erasmus. Uh-huh. Com va això? Diguem que es divideix en dos blocs. El primer bloc, que encara l'estem acabant de perfilar, és oferir tota mena d'activitats agafant tota cadena de valor, és a dir, des que estan al seu país fins que venen i marxen. Uh-huh. Contactar amb moltes empreses, amb molts serveis, a l'hora de crear un paquet sencer. Aquest és el primer bloc. I el segon bloc, el que volem és oferir unes pràctiques d'un projecte real que ja hem fet nosaltres els estudiants a les universitats, com pot ser la de Girona, que ja estem contactant amb ells, està gairebé enllestit. Pràctiques laborals a la universitat? Sí, o a diferents empreses? Amb nosaltres. Va, és a dir, nosaltres amb vosaltres aniríem... directament com a empresa. Sí. Uh-huh. Anirem a la universitat, donaríem una sèrie de tallers, uh-huh, combinant amb els estudis teòrics que ja tenen ells, i els ensenyaríem que era un projecte que ja tenim fet i ells haurien d'acabar aquest projecte, amb el que aprendrien com és un projecte a la via real, realment, amb tot el que s'involucra, des de màrqueting, des de crear un projecte, a publicitat, tot. És a dir, aprendrien realment el que és un projecte real. I a part, posteriorment tindrem la possibilitat d'incloure's en la nostra plantilla. O sigui que faríem, diguem, els estudiants que més destacarien, uh-huh, per formar part del nostre equip. I llavors treballaríeu en xarxa a distància, perquè ens entenguem? Bueno, tenim una seu, el que és Barcelona. Sí. I, bueno, sí, treballem també molt a distància, perquè treballem amb gent de tot el món. Clar, em referia a això, que si són estudiants de fora, en el moment que tornin a casa... Sí. Sí, sí. Podeu seguir treballant, no, també? Sí. El que passa és que el tema de les pràctiques, sobretot ara mateix, ens enfoquem als estudiants d'aquí. Uh-huh. Però sí, als estrangers també és una possibilitat. Són uns potencials que ens venen de fora i és una oportunitat. Si no només venen aquí a estudiar un temps, sinó està la possibilitat de que es quedin aquí. Llavors, és una persona, un professional, que ja ha estat format a un altre país, uh-huh, i que venen aquí i que es pot quedar. És a dir, podem guanyar un professional que ens ajudi a millorar el turisme a Barcelona, en aquest cas. Et veig molt, molt satisfet amb els teus projectes. Són projectes il·lusionants, però que a la vegada tenen un retorn econòmic o encara no? O com va això? Es pot treure rendibilitat? Sí, sí, està clar. Sí? O sigui, òbviament no som una ONG, hem de viure d'alguna cosa. Sí? I sí, el que ens més agrada de tot és que treballem d'algú que ens motiva molt, ens agrada molt, som feliços, és a dir, ens anem a dormir al cap del dia, estan contents i satisfets del que hem fet. Uh-huh. Llavors, treballar sent feliços tu mateix i fent feliç a gent, crear, diguem, el seu viatge d'aquest turista, fer una realitat, una experiència, i que se'n vagi content, és molt satisfactori. I a sobre, si ens paguen per això, jo crec que es converteix en el millor treball del món. I us paguen, és a dir, els nois o noies que ens estiguin veient del sector del turisme poden dir, val, molt maco, però hi podem viure o no? Sí. Molt, molt. És a dir, un dels objectius del TIP Students, amb la formació, les universitats que hem dit, amb les pràctiques que volem oferir, és que es donin compte de que turisme no és només treballar a la recepció d'un hotel, no és només treballar a una agència de viatges, és molt més. Uh-huh. És a dir, cada any venen milers i milers i milions de turistes aquí a Barcelona. I volen fer coses. I volen fer coses. Desembarquen d'un creuer milers de persones. Volen gastar diners, volen passar-s'ho bé, volen tenir experiències noves. Per això estan els turistòlegs, és a dir, nosaltres. Els turistòlegs, mira que bé. Els que creem aquestes activitats i aquestes experiències per ells. Molt bé. Hi ha moltes sortides. I ja per acabar, Gerard, el factor F de Gerard Castillo. Jo crec que amb un factor F podria ser la creença. La creença en uns principis, en uns valors, en una ètica, i la creença amb el que estic fent, que realment crec que és treballar en un sector molt bonic, molt humà, i que fa feliç a moltes persones, inclús als propis treballadors. Carai, doncs moltíssimes gràcies. Amb aquest creure d'en Gerard acabem la primera entrevista d'avui. Gràcies i fins aviat. Molta sort. Moltes gràcies. Bona nit.